dia, caramellaires, i bona Pasqua! Avui la pandèmia encara segueix, però ens ha permès poder sortir a cantar les caramelles del grup de petits, que els tenim aquí ben col·locats, mantenint les nostres distàncies de seguretat. Ells són 14 nens i nenes d'entre 3 i 8 anys. Ens cantaran la cançó Petits, petits com som. Molt bé, petits, molt bé, ho heu fet molt bé. El grup de caramellaires mitjans està format per uns 26 nois i noies, no sé si avui hi són tots o no, entre 9 i 13 anys. Avui ens interpretaran la cançó La nova primavera. Amb tots vosaltres, el grup de mitjans dels caramellaires de Santa Eulàlia de Riuprimer.
Jo t'estimo eterna rosa eternament. Jo t'estimo tendre rosa eternament. Vingudes per un gran secret, aquest que ens molesti, que no s'hi enfadi, i aquest que li agradi rigui sense parar. Que sent avui caramelles net i clar, d'allò que ens plourà, ben net i clar, sense molestar, que l'escut
Diu que l'any 2050 el poble d'aquí al costat hi haurà una variant ben ampla i cap cotxe encantat perquè la gent de Sentfores ja seran independents, tindran centres comercials i també un ajuntament. La senyora Anna R, l'alcaldessa de Vic, no ha llogat més en Peyu, ho ha dit en Galderic. I és que el pollo de la Guixa, sortint a l'estar passant, ha tingut de conseqüència el xou del mercat del Ram. La solució per la Guixa me la va dir un bon pagès, plantar naps a la rotonda i obrir bars de 3 en 3, soterrar tota la via i anar amb metro fins a Vic. La Diputació Sociata ho fan un vist i no vist. Els partits de Catalunya no es volen posar d'acord. Això de la independència està perdent tot el nord. La CUP vol manar els Mossos, Junts per Cat al Parlament i els republicans fan via la xup-xup molt lentament. Mentrestant a les Espanyes, Waterloo tenen present, aixecant la immunitat fins a l'Europarlament. Esmolem ben bé les eines, espavilem que anem tard, no hem d'esperar el tsunami, preparem el nou embat. Bé, i fins aquí les nostres caramelles 2021.